Joan Sala, Xavier Teros, molt benvinguts a Terrícoles. Bona nit. Bona nit. Joan Sala és director de l'editorial Coma Negra i també és membre de la comissió organitzadora de la Setmana del Llibre en Català que es va celebrar a l'Avinguda de la Catedral a principis de setembre. Xavier Teros és poeta, escriptor, antropòleg de formació i és autor de diversos llibres, entre ells La sisena flota a Barcelona, que va rebre el Premi de Periodisme Huertas Claveria, Barcelona cau d'orella, Tots els meus carrers, i acaba d'editar, a Coma Negra, com els altres, Barcelona secretos a la vista, 90 racons de la ciutat, que és un recull de cròniques publicades al diari El País. Senyor Sala, sembla que aquesta 34a edició de la Setmana del Llibre en Català ha anat molt bé, malgrat la pluja i malgrat la crisi que es diu que té el sector del llibre. Què ho explica? Bé, suposo que, com totes les coses a la vida, no hi ha una única explicació a per què ha anat bé, sinó que és la suma de molts factors. Jo penso que s'ha fet una molt bona feina els darrers anys de la Setmana del Llibre en català. Encert, Avinguda de la Catedral, clarament. Absolutament. Tot i que es va parlar de canviar d'ubicació. Bé, va haver-hi un moment en què semblava que hi havia una certa indecisió al respecte, però no, això està assegurat. El nou govern municipal ens ha assegurat com a mínim 3 anys més en aquesta ubicació, i la veritat és que la ubicació és absolutament idònia. És un lloc molt central a la ciutat de Barcelona, on ens ve tota la gent que té un interès ja directe en el llibre, però també ens passa tot el passa volant, que descobreix una magnífica fira, festival literari, i s'hi queda i gaudeix d'ell. Jo penso que aquest any hi ha hagut un increment important de la comunicació de la mateixa setmana. Això ha fet que molta gent se n'enterés. Hem notat una afluència de gent tant de Barcelona com de totes les comarques de Catalunya en la setmana, i a més l'organització aquest any ha estat impecable des de tots els punts de vista. Això vol dir que tot ha funcionat molt bé, i certament la Montse Yats, que ara deixa la presidència de la Setmana del Llibre en català, ha fet... Vostè sona com el nou president. Bueno, això ja ho veurem, això ho ha de decidir-ho la Junta de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana. Sono o no sono, ja ho veurem, en principi podria ser, però jo sí que vull aprofitar el moment per significar la gran tasca que ha fet la Montse Yats aquests 3 anys, que ha fet créixer de manera espectacular la Setmana del Llibre en català. I com s'ho mira un autor? Això d'una setmana del llibre en català, no sé si a vostè li agrada passejar-se per la setmana, allò espiar la cara dels seus lectors. Més que espiar, un dels hàndicaps que té la literatura i escriure és que tu llences un missatge contingut dins d'un llibre i no saps molt bé qui el llegirà ni qui se'l mirarà. Una fira, en aquest cas, sempre et dona la possibilitat de veure qui t'ha llegit i per què t'ha llegit, i més en el meu cas, que escric d'un tema com és Barcelona, que fa que la gent que et vingui no solament ve perquè t'hagi llegit el llibre, sinó que moltes vegades et venen explicant històries, explicant qüestions personals, anècdotes, amb la qual sempre és molt gratificant trobar-se amb el públic. I vostè sempre, clar, porta la llibreta a sobre per si li expliquen alguna cosa que val la pena explorar o investigar. De fet, és una de les fonts primàries d'informació per tot cronista d'una ciutat, el propi veïnat, la pròpia gent que et ve a explicar les seves històries. Ara, fa uns dies, ens deixava Carme Balcells, que diuen que va ser la gent literària que va fer canviar les relacions entre editors i autors. Com es porta un editor de la Garrotxa amb un autor-escriptor de Fill de Sants? Com és la relació? Amb el Xavier. No calen agents literaris aquí? No, en el cas del Xavier no hi ha agent literari pel mig. Coma Negra treballa amb autors que sí tenen agent literari. Som un país petit, jo penso que ens coneixem tots. De fet, en el moment en què nosaltres vam voler fer un llibre que és el Barcelona cau d'orella, que en parlarem després amb tota probabilitat, vam creure que la persona idònia era el Xavier Teros, i una amiga comú, que era l'Itziar González, ens va posar en contacte, i a partir d'aquí ens vam entendre molt ràpidament, jo crec. L'Itziar González, que vostès li havien encarregat l'actualització
del Barcelona Pam a Pam del Sirici. Exactament. O sigui, nosaltres acabàvem de fer el Barcelona Pam a Pam i precisament amb aquestes ganes de recuperar llibres importants per a la ciutat de Barcelona i que per alguna raó, uns per unes raons, els altres per unes altres, havien quedat descatalogats, vam començar amb el Barcelona Pam a Pam, que ens sembla un llibre imprescindible, i just acabàvem de sortir d'aquesta edició amb Blazier, que vam fer-lo, i ens interessava fer una recuperació, que això és molt més difícil, i això ja us explicarà ell, del Barcelona secreta del Carandell. I llavors buscàvem qui era la persona que en aquests moments a Barcelona tenia més coneixements del que en podríem dir la Barcelona secreta. I a totes llums era evident que el Xavier Teros era la persona... Diuen que és una de les persones que coneix millor les històries de Barcelona. Sí, jo penso que sí, és un home molt enterat. Abans d'entrar amb aquests llibres, facin 5 cèntims d'Editorial Coma Negra. Quin és el seu codi genètic, no? Una editorial que porta el nom d'una muntanya de més de 1.500 metres, això ja indica, no? És un símptoma, i que a més és molt eclèctica en els seus autors, temàtiques. Som eclèctics amb tot. Vam néixer que érem 5 socis, en aquests moments som 2, i per mostrar aquest eclecticisme també et diré que jo soc garrotxí, però el meu soci és de Sant Carles de la Ràpita, vull dir que fins i tot amb això som eclèctics. Coma Negra va néixer ja en els seus orígens per fer els llibres que creiem que hi hauria d'haver-hi al mercat, que ens podien interessar a nosaltres i que no hi eren. O sigui, fan els llibres que els agraden. Fem els llibres que ens agrada. Llavors, què passa? Que t'arriben llibres diferents, propostes diferents, les trobem interessants i les fem. I quan mirem enrere diem, quin garbuig, no? Costa explicar exactament quan et pregunten, bueno, la vostra editorial què és? Si fas novel·la negra, dius, som una editorial de novel·la negra. En el nostre cas, costa molt explicar què som. Som una gent que fem els llibres que ens agraden i el que ens agrada dir és que fem els llibres ben fets. Tenim especial cura amb tot el que és el procés del llibre, des de l'elecció del tema fins a tot el procés de que hi hagi un bon treball amb l'edició, que es faci una bona edició del llibre, que es faci una bona maquetació, que l'estètica del llibre sigui cuidada i que la comercialització del llibre també sigui una comercialització amb el suport dels llibreters, amb molt entente, amb tots els agents que estan en el món del llibre. També és especial el lloc on tenen la seva seu, que estic segur que, no sé si el Xavier Teros ha escrit algun article sobre la fàbrica Lehmann, no? Doncs sí, aquest estiu mateix vaig escriure un llibre sobre el tema. Un llibre, un article. Facin 5 cèntims de... Bé, la fàbrica Lehmann és una antiga fàbrica de joguines. Era una... Joguines i nines de porcellana. I nines de porcellana. No sé si llibres de porcellana n'han fet algun. No, tenim un llibre que es diu La vaixella imaginària, que es va fer amb Moritz, però que parla de plats i vaixelles, però no. No deia, explicava... No, això, era una antiga fàbrica de joguines que durant una sèrie d'anys va quedar convertida en tallers del gènere més divers i fa un temps cap aquí el van agafar gent nova que no hi havia abans i l'han convertit en un dels llocs més singulars de l'Eixample, pel fet que és un dels pocs patis industrials que encara queden amb la seva xemeneia, amb els seus petits tallers d'artesans. Amb això és una cosa pràcticament única a Barcelona. Si estigués aquí al Poblenou no seria tan excepcional, segurament, però en l'Eixample... En l'Eixample és una rara avis. Anem en aquesta guia secreta a Barcelona del Joan Maria Carandell que vostès es van plantejar actualitzar. Després també han fet altres llibres, com el del Julià Guillamont, no? Recuperant la història d'un boxejador que també era literat, i el llibre Barcelona cau d'orella. Què és aquesta voluntat, no?, de recuperar llibres sobre la història de Barcelona? Sí, a veure, s'han escrit grans llibres sobre Barcelona, com, diguem-ne, Barcelona com a subjecte, i hi ha molts llibres que per circumstàncies diverses, no entrarem ara a analitzar-ho, han quedat descatalogats i no estan a l'abast de la gent. O bé estan amb un abast molt reduït en llibreries de vell, cada vegada n'hi ha menys també, i nosaltres tenim un interès a l'editorial per recuperar tant temes de història de Catalunya com temes de Barcelona. Ens semblava evident, com he dit, que el Barcelona Pam a Pam es havia de recuperar, i un altre llibre que ens semblava que era un llibre que va ser molt trencador en el seu moment i que era interessant
de recuperar era la Barcelona secreta del Carandell. Però clar, aquí teníem un problema. Quan un recupera el Barcelona pam a pam, està parlant de pedres, està parlant de monuments, està parlant d'unes coses sòlides que amb tota probabilitat han arribat als nostres dies en el mateix estat en què el silici les descreia. En canvi, la guia secreta és del 74 i avui... El problema és que quan jo agafo el Xavier Teros i li demano que m'actualitzi la guia secreta no sap per on agafar-se, perquè aquí no estem parlant de coses sòlides com pedres, sinó que estem parlant d'humanitat. I això és molt més complex. Llavors, ell va trobar una solució, que us explicarà ell en tot cas, però jo el que sí que vull dir és que jo vaig tenir una gran sorpresa. El Tero és una persona que ha treballat molt profundament el tema dels secrets de Barcelona o de les històries de Barcelona i que, a més, és una persona que treballa amb molta cura. Per tant, tenia unes fitxes impressionants que havia anat fent durant tota la seva vida. I quan jo li faig la proposta, la reconverteix i m'entrega un volum de més de 500 pàgines amb una quantitat de saber que és el millor que li pot passar a un editor. Quan una persona pot abocar tot el seu saber amb ganes en un llibre i te'l dona, allò és una meravella. I que, a més, està escrit com una crònica i es llegeix com una novel·la. Bueno, sí. Es podria dir... Sí, sí. Perquè per vostè la guia del Carandell era un llibre de capçalera? I tant. Jo va ser el primer llibre de Barcelona que vaig tindre comprat al Mercat de Sant Antoni, em sembla que amb 14 o 15 anys, i sempre m'ha semblat un llibre fascinant, a pesar del temps que ha transcorregut. Pensem que, com tu has dit abans, és una guia de l'any 1974, la ciutat està irreconeixible, però tot i així hi ha una sèrie d'històries i de punts de vista en aquest llibre que encara són perfectament actuals avui dia. És a dir, podríem dir que en aquest cas Comar Negre ha fet el llibre de les pedres de Barcelona, que seria en silici, i després el llibre de la gent de Barcelona, que era més en Carandell. Són, d'alguna manera, dues formes paral·leles d'entendre la ciutat, però que s'ha donat des de sempre. Des de les primeres guies que apareixen a finals del 18 i principis del segle XIX de Barcelona, sempre hi ha hagut aquest joc entre la guia que t'explicava la ciutat, diguem-ne administrativament o arquitectònicament o urbanísticament, i la ciutat que t'explicava l'anècdota, els personatges populars, la gent que rondava per la Rambla, i des de l'ego... Però això en els llibres d'història de les escoles, això no acostuma a explicar-se, no? No. I són tan importants per entendre l'ànima d'una ciutat com les pedres... I tant. Fins i tot les coses, tota la invenció que es fa al redador d'una ciutat. Barcelona és una ciutat que està plena de llegendes que no importa si són veritat o no, però són les llegendes que s'han explicat sempre sobre successos, sobre crims, sobre... Això tens el llibre aquell, els 2 volums dels mites i llegendes de Barcelona, d'en Joan Amades, que dintre de l'antropologia sempre s'ha adoptat que la majoria de la informació que hi hagi d'on la va treure. Li va explicar la senyora tal, li va explicar la portera de no sé quina casa, però això era igual, t'estaven explicant la història viva de la ciutat. De fet, vostè en el llibre explica una d'aquestes històries mítiques com que el Robert Redford no va estudiar a la Llotja. Això seria la versió moderna del que feia Amades sobre el 19. Sí. Escolta, i entre aquell llibre del 74, el Carandell, i aquesta Barcelona d'avui, que vostè coneix també, quins són els canvis que vostè Totals. li desagraden més? Els canvis que me desagraden més... Home, els canvis que me desagraden més és que quan en Carandell escriu el seu llibre, Barcelona era pels barcelonins. Avui dia, cada vegada més, Barcelona és una destinació turística i els barcelonins som una mica els figurants d'un gran espectacle, no? Però bé, les ciutats canvien, són organismes vius, estan en contínua transformació i aquesta és la transformació d'aquesta època. No hi ha gaire cosa a dir, t'agradi o no, la ciutat té un tarannà i aquest és el tarannà que porta. Quan als anys 80 ens queixàvem de que no venia ningú i que la ciutat era bruta i que la ciutat tenia problemes, el que demanàvem era precisament que es projectés a l'exterior i que la gent vingués a visitar-nos. És el que s'ha fet. És el que s'ha fet i ara en paguem les conseqüències. Bueno. En tot cas, vostè com a antropòleg pot explicar històries en els dos casos, no? En aquella Barcelona... Sí. Perquè aquest fet en els seus llibres hi ha com aquesta sensació de l'observador que al mateix temps participa, no? Perquè combina una mica la seva autobiografia, això és molt clar en tots els meus carrers, no? On hi ha com una mena d'experiències
molt personals, però també combinades amb explicar què és el que hi ha allà, la història. I aquesta mirada així d'antropòleg, d'observador que participa, que s'implica però que no s'acaba d'implicar, això ha condicionat molt aquesta formació, la seva manera d'escriure? L'antropologia és una d'aquelles formacions que et condicionen per tot. O sigui, en el moment en què has estudiat antropologia, suposo que ja no tornes a veure la realitat mai més de la mateixa manera. I en el cas concret d'aquests llibres es combinava el fet que jo soc de Barcelona i que tota la meva família, fins 2 o 3 generacions, és de Barcelona. De Sants. De Sants, a més, tots de Sants. Amb la qual cosa, d'alguna manera, ets l'antropòleg que no va a casa de ningú, sinó que es queda a casa estudiant els seus, no? I hi ha sempre aquesta relació, a vegades ambigua, entre l'investigador, que té que ser per naturalesa objectiu, i el subjecte d'estudi que ets tu mateix, també, perquè tu també formes part d'aquesta comunitat. Vostè barreja crònica periodística amb autobiografia, que és un gènere... no és fàcil, no? Tot i que no sé si dir-n'hi exactament autobiografia, perquè en aquest cas, Tots els meus carrers és un llibre en què hi ha molta informació treta de la meva família, amb la qual cosa és canviar... Per exemple, La sisena flota a Barcelona. És un llibre que està fet d'entrevistes amb gent del barri xino, amb gent de locals, de bars, amb antics marines de la sisena flota. Doncs en aquest cas el que vaig fer va ser el mateix, però aplicar-ho a la meva família. Agafar els de la meva família i dir-los, bueno, quins són els carrers on t'ha viscut tota aquesta... Però seria un diari sentimental de la seva família? Bé, miri, m'agrada. Li compro. Ara deia que parlava d'aquest llibre, diguem, que va rebre el Premi Huertas Claveria, que és un llibre de la sisena flota, no? La història de la sisena flota de Barcelona, que era un tema que no se n'havia parlat. Vostè d'alguna manera el va donar a conèixer, i no sé si és que hi ha temes de la nostra història que algú ha tingut interès en que no es coneguin massa. No crec que es pugui parlar de conspiracions, no és que hi hagi un interès en que no es parli, però sí que és veritat que Barcelona té una sèrie d'històries que no s'han explicat, i n'hi ha més, És un lloc on hi ha històries que han sigut privilegiades. Per exemple, 1842 hi ha un bombardeig per part d'Espartero, molt conegut per tothom, que dura 13 hores. A l'any següent hi ha un bombardeig que dura 3 mesos, que és el bombardeig de la revolta de la Jamància. No hi ha res publicat sobre això. Amb la sisena flota, tot surt d'un article d'una crònica del País, que se'm va ocórrer la idea del tema prenent-me una copa una nit en un bar que es diu el Kentucky, que està al carrer de l'Art del Teatre, que és una de les poques joies que queden, potser amb el Tequila... Que és on vostè va presentar el llibre. Exacte. I és un lloc que és dels pocs que encara queden i conserven el record de les visites de la flota americana durant els anys 50, 60, 70 i part dels 80. Quan vaig arribar a casa i em vaig posar a escriure sobre el tema, vaig començar a buscar informació i jo no m'ho creia. Que era una mina. No, em vaig donar compte que no hi havia res, ningú havia explicat res. I de sobte te n'adones compte que una presència tan important, que va durar 40 anys, que va ser importantíssima per moltes coses, no sabia escriure res. Algú ha dit del llibre, que és un llibre excel·lent, que és una història de putes i mariners. Sí, clar, és que era això. La sisena flota tenia una gran base naval que estava a Gaeta, al costat de Nàpols, i Barcelona, com altres ciutats del Mediterrani, però Barcelona en especial, era la ciutat de lleure dels americans. Aquí venien de putes a veure, era el barri xino i el carrer Escudillers, i com a molt la part baixa de la Rambla. També anaven als toros. Sí, perquè era una cosa exòtica. També els portaven a Montjuïc, a Montserrat, a provar les aromes de Montserrat, però vaja, no crec que això els entusiasmés. Joan Sala, del llibre dels secrets de Barcelona, quin és el secret que ens explica el Xavier Teros que vostè l'ha sobtat més? Bé, a veure... Jo ja els havia llegit, per tant, no és que em sobtin ara, sinó que jo ja soc lector del Teros i la gràcia d'aquest llibre en general és que tots els secrets, tots hem passat centenars de vegades per davant d'ells. Els que vivim en aquesta ciutat passem centenars de vegades per davant d'ells. Però clar, vostè no fa com el Xavier Teros, que es fixa allò amb el que està esborrat de l'antiga publicitat, que allò són pistes, no? Correcte. Observa... Pistes que cada vegada n'hi ha menys, perquè des que jo m'hi fixo,
Darrerament només faig que fixar-me amb les pistes que desapareixen. Sí. I precisament la gràcia és que vas descobrint coses que ja les tens vistes, amb totes vas tenint un déjà vu, però els que no les tenies és analitzades mentalment. A mi n'hi ha un que em té especialment encarinyat perquè he vist que a la vora i sempre me'l havia mirat i ara aquí pots saber-ne la història, que és el sifon aquest que hi ha... Sifons Pòrtoles. Ara estàs justament a sobre d'un garatge de la Renault, no? Però que ve d'una sifoneria, no? I a mi em té especialment el cor robat. Però n'hi ha molts, o sigui, n'hi ha per tots els gustos i per totes les... En tot cas, una del que s'intueix en aquests 90 racons és que vostè té molt interès en aquesta història una mica, diguem-ne, màgica, d'espiritisme, d'aquestes coses, històries de fantasmes... Això em ve de la meva família, Li ve... Tenia algun familiar... Sí, molts. De fet, totes les dones de la meva família materna han vist fantasmes. I totes tenen moltíssimes històries de familiars que se'ls apareixen, perquè, a més, la tradició familiar és que els fantasmes no fan por. Qui se t'apareix és algú de la família. A vostè se li ha aparegut algun fantasma? A mi no, perquè no sóc dona, almenys de moment. Però, vaja, tampoc ho descarto, Ho de veure fantasmes. Està bé, està bé. Molt bé, molt bé. I hi ha una altra història de l'entrada de l'espiritisme a Barcelona, que és molt curiosa, que vostè explica, perquè aquí hi ha una tradició, hi ha un historiador, en Gerard Horta, que ho ha estudiat, no? La història de l'anarquisme, l'entrada de l'anarquisme... Com les dones, quan els marits deixen de creure en Déu, les dones deixen d'anar a missa i es queden a casa a fer sessions d'espiritisme amb les amigues. I per què hi ha tanta tradició, tant interès? Perquè l'anarquisme, l'espiritisme, aquí a Barcelona tothom aprenia esperanto. Sí, jo mateix vaig aprendre esperanto. Això és que algun familiar li va fer... Sí. De fet, en el cas de l'anarquisme, jo tinc la meva pròpia teoria, i és que l'anarquisme només va triomfar en aquells països que no van fer una reforma protestant. On són les capitals de l'anarquisme a Europa? És Espanya, i en concret Catalunya, és Itàlia i és Rússia. A la resta d'Europa no es dona l'anarquisme. A Anglaterra la tradició anarquista, o a Alemanya la tradició anarquista és molt petita. I d'alguna manera es deu a que tots els experiments de comunalisme, de tradició, diguem-ne, més o menys llibertària, ja s'havien donat en el segle XVI i XVII per part dels diggers, dels puritans, dels anabaptistes. Com que aquí això no es va viure, quan el XIX van començar a arribar aquestes idees, van tenir molt d'èxit. Hi ha una cosa que és molt curiosa i és, si algú es pren la molèstia de veure premsa anarquista del 19, veurà que hi ha una cosa que es repeteix contínuament i és l'acusació a l'Església Catòlica de que els autèntics cristians són els anarquistes i que si avui dia estigués viu Jesús, Jesús seria anarquista. O sigui, d'alguna manera, l'anarquisme sempre ha sigut difícil d'ubicar perquè no és exactament una doctrina política, és una altra cosa. I en tot cas, entre els catalans ha arrelat molt. Va arrelar molt. De fet, avui dia jo crec que hi ha molta gent que sense saber-ho ho porta als gens. Hi ha moltes reaccions viscerals del poble català que no es podrien entendre si no entens la tradició llibertària que hi ha hagut en aquest país. Si el que està passant es podria fer una lectura des d'aquest punt de vista. Home, bueno, escolta, avui dia tenim un partit que pot ser decisiu que veu bastant de les fonts de l'anarquisme català. Parla de les CUP. Per les CUP. Que tenen molt aquest ideari. I tant. Senyor Sala, no sé si vostè ha anat algun cop en els accidents polítics. Hi ha anat algun cop? Sí, els conec, els he vist. La faceta de poeta... El que no he lograt és fer cap presentació de llibre amb actuació dels accidents polipoètics. Perquè em sembla que ara en fan molt poques, no, vostès de... Diguem-ne que hem tingut problemes de salut amb els 2 darrers anys i estem com aturats. No hem fet actuacions, em sembla que des de l'estiu de l'any passat. Però han estat 23 anys, no? Vostè i en Rafael Medlikovic, no? Que han introduït els recitals poètics a bars, a llocs que no eren habituals. No és que nosaltres els introduïssim... Però s'ha posat ara molt més de moda que quan vostès van començar. Sí. Nosaltres, quan vam començar amb això, anaves a un bar a proposar un recital i et miraven amb una cara molt rara. Amb el temps, això va anar canviant fins al punt que eren ells els que et cridaven a tu i a sobre t'oferien calés. O sigui... Això és, diguem-ne, l'exemple més evident de com ha canviat la cosa. I els seus referents poètics, perquè
Vostè... Tota la vida. Jo em sembla que vaig començar a escriure amb 11 anys, poesia. És el primer que vaig començar a escriure. Sempre m'ha interessat. I com a poetes de referència? Salvat Papasseit, potser? N'hi ha un que és bàsic, que és en Salvat Papasseit. Del tipus de... que a més també... De fet, jo escric amb un retrat d'en Salvat Papasseit del costat. És com l'àngel tutelar. Que a més I, era un evidentment, gran també... enamorat i coneixedor de Barcelona, no? I tant, i tant. És un de les primeres persones que va començar a ensenyar el barri xino. Que això hi ha molt poca gent que ho sap. Que va començar a ensenyar el barri xino? Sí, a la dècada dels 10, quan encara no es deia barri xino. La definició de barri xino comença a partir de 1924, però a partir de 1913 Salvat Papasseit feia visites pel barri xino amb gent com en Juli Valmitjana. Que és com tot un món de descobriment dels baixos fons de la ciutat, no? Visites a la ciutat amb rutes literàries, culturals, que ara s'han... Ara s'han posat molt de moda. En els seus llibres es podrien fer... Ja se'n fa. De fet, en fem. I vostè fa de... No. Que ara també està molt de moda, això que Jo els puntualment en vaig fer una per la Fira del Llibre en Català. A la Setmana del Llibre en Català vam fer una ruta que són de les exitoses, les del Xavier, perquè hi ha molta gent que ha llegit els seus llibres, i vam fer una ruta que jo vaig seguir també, i he de dir que va estar extraordinària, perquè realment ens vam moure amb un terreny de només de 400 metres per 400 metres, però vam veure una quantitat de coses espectaculars. Per Ciutat Vella? Per Ciutat Vella, sí. I vam veure coses... A més, té una gràcia especial perquè no és una ruta del gòtic o una ruta del... És una ruta que va saltant d'anys, però a una velocitat espectacular, perquè ell coneix de totes les èpoques, no? Llavors és molt diferent de les altres rutes. O sigui que com a negre també, en el seu eclecticisme, també fa... Només dins el marc de la setmana... Com a cosa excepcional. No, això aquí encara no hi hem entrat i no voldríem fer competència, però dins el marc de la setmana sí que en vam fer-ne una. Molt bé, Xavier Teros, Joan Sala, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquest vespre a Barcelona Televisió i molt èxit en aquest... Gràcies. Gràcies i bona nit.